Hola, bon dia. Si us sembla, començarem aquesta sessió sobre comunicació i sobre aspectes relacionats amb la comunicació entre homes i dones. Jo em presento perquè molts de vosaltres no em coneixeu. Jo sóc la Sara Manjón i des de fa doncs, 3 dies de veritat, 3 dies reals, sóc la directora de Recursos Humans de l'ICS. I bàsicament el que sí que m'agradaria és una mica enfocar a l'objectiu de la sessió d'avui i què és el que es farà durant aquestes 2 hores de durada. Com sabeu, des de fa 4 anys l'ICS està i va treballar tot el que és el Pla d'Igualtat. Dintre del Pla d'Igualtat hi ha diferents aspectes que es van treballar i tots enfocats a com millorar determinats aspectes tant des de l'àmbit professional com des de l'àmbit personal. Dintre d'aquests aspectes, dintre d'aquest enfocament, un dels elements focals o un dels elements crítics possiblement té a veure amb com ens relacionem i com ens comuniquem homes i dones. Vale? Aquest és l'objectiu de la sessió d'avui. Perquè bàsicament és diferent, i ho sabem, quan relacionem entre homes i dones, aquesta comunicació, aquesta manera d'expressar tant verbalment com no verbalment, possiblement és diferent. Per tant, comprendre aquestes diferències, entendre aquestes diferències, ens ajuda a millorar aquests aspectes de comunicació. Per aquest tema, comptem amb la inestimable presència de la doctora Estrella Montoliu. L'Estrella és catedràtica lingüística i també és coordinadora del grup de recerca de l'EDAT de la Universitat de Barcelona. A més, ha sigut i segueix sent assessora de moltes empreses i institucions, tant públiques com privades. Ha treballat per l'Ajuntament de Barcelona, ha treballat per l'Ajuntament de Saragossa, pel SIDEM, per la Diputació de Barcelona, per la Diputació de Lleida, per la Diputació de Granada, i també ha treballat amb empreses privades, com pot ser Henkel, com pot ser Sanofi, com pot ser Antares Consulting i d'altres. I tant en l'àmbit de Catalunya com en l'àmbit del territori espanyol com en l'àmbit internacional, perquè també ha fet bastanta experiència a Llatinoamèrica, si no m'equivoco. I res més per part meva, ara us deixo amb ella i espero que tots gaudim d'aquesta sessió. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies. Jo, com mana la tradició, però la tradició no té per què estar renyada amb la sinceritat, començaré pels agraïments. Per mi és una satisfacció poder compartir amb vostès aquesta estona i per això voldria agrair a la gerència de l'ICS i a la Direcció de Recursos Humans la possibilitat d'estar aquí ara. I també els vull agrair a vostès la seva presència, per això intentaré fer tots els possibles per tal que aquestes 2 hores no siguin completament perdudes. Jo abans de començar pròpiament la meva presentació, voldria com a l'òpera començar amb algunes prèvies. Les prèvies són 2. En primer lloc, el que jo voldria compartir amb vostès avui té un doble vessant, una doble perspectiva. D'una banda, procedeix de la lectura de l'àmplia bibliografia internacional que en aquests moments hi ha sobre el que es diu discurs de gènere. Clar, aquesta lectura se'm suposa en tant que acadèmica, oi? Però d'altra banda, el que jo compartiré avui amb vostès té a veure amb la meva experiència com a formadora de dones directives amb responsabilitats polítiques i en general professionals, tant en grups mixtes com en grups específicament femenins. Per tant, tindrem aquesta doble perspectiva durant tota la presentació. La segona prèvia té a veure amb el concepte estil femení de comunicació o comunicació femenina. És clar, estil femení de comunicació és una categoria massa draconiana, oi? És obvi que les dones som diferents, és a dir, que hi ha diferències molt importants entre les dones d'acord amb la seva cultura, amb el seu nivell, educatiu, amb la seva professió, en fi, i amb diferències individuals. Per tant, és obvi que hi ha moltes diferències comunicatives entre les dones i jo no estaré dient en cap moment que totes les dones fem A o que tots els homes fan B. Però sí
posaré de relleu, que sembla haver unes tendències bastant generalitzades en la manera de comunicar entre el col·lectiu femení. I aquestes tendències estan recollides per la bibliografia internacional i aquestes mateixes tendències jo les he trobat en els seminaris, amb els nombrosos seminaris de formació en comunicació que he impartit i estic impartint. També voldria dir que la meva experiència en l'àmbit de la salut és relativament reduït, és a dir, la meva experiència ha estat amb dones, sobretot dones professionals de l'àmbit que estaven liderant laboratoris o que estaven en direcció de prevenció de riscos laborals o que estaven treballant en empreses farmacèutiques. Per tant, vostès avui en el torn de paraules espero que me puguin proporcionar molta informació que ha de ser també després per mi molt rellevant. Bé, en l'àmbit de la salut, vostès ho saben millor que jo, però és obvi que la comunicació constitueix una eina essencial. Com a mínim, diria, en tres grans àmbits. Ara hauré de coordinar a la passa de diapositives, la passa de papers, faré com pugui. En primer lloc, el que té a veure amb la relació amb el pacient, evidentment. D'altra banda, la comunicació és una eina essencial de coordinació. Per tant, imaginin-se com ens podríem coordinar si no tinguéssim llenguatge verbal. La coordinació esdevé impossible. Per tant, una bona comunicació és essencial per tal que hi hagi una coordinació eficaç. I, per últim, la comunicació és una eina essencial de construcció de la imatge pública del professional o de la professional, de la imatge personal, però també de la imatge de la institució que aquest professional representa. D'aquests tres àmbits, probablement el més important per tots nosaltres, els que estem aquí, és el primer, el que té a veure amb la relació amb el pacient. No obstant això, jo no el tocaré avui. Si vostès així ho desitgen, potser un altre dia ens podem trobar i parlar de com és d'important la comunicació verbal i no verbal com a eina terapèutica, perquè tots sabem que existeixen persones i estils de comunicació que són terapèutics, curatius, i estils de comunicació que són absolutament tòxics. No obstant, com els deia, jo no tractaré avui aquesta mena de comunicació. Per què? Perquè la comunicació amb el pacient té molts dels trets que en diem de comunicació en privat. En canvi, els altres dos tipus de comunicació, els que tenen a veure amb la relació amb la resta del grup, de l'equip, i la relació de la presentació de la persona en públic, són clarament àmbits públics. I és en els àmbits públics, com repetiré de manera fins i tot una mica recurrent al llarg de la sessió, és en els àmbits públics on detectem una diferència més important entre la manera de fer servir la comunicació de les dones i dels homes. Bé, dit això, és a dir, situats amb la situació que, perdó per la repetició, que ens concentrarem sobretot en la comunicació en àmbits públics, jo voldria començar la presentació amb una mena de paradoxa. I la paradoxa és la següent. D'acord amb la visió tradicional de les dones i de l'ús del llenguatge, les dones hem estat qualificades tradicionalment com parladores, amants de la parla, amigues del discurs, hem estat fins i tot titllades molt sovint de xerraires i de bocamolles. De fet, la cultura tradicional és plena de dites al·lusives a com les dones fem servir el llenguatge. El refranyer popular, que durant segles ha estat el gresol que recull les creences de la comunitat, en aquest sentit, abunda en dites i proverbis que al·ludeixen a la xerradissa femenina, molt sovint qualificada com banal. Per exemple, pel que la dona parlarà, millor li és el callar, o les dones només callen el que no saben, o no creguis a dona alguna perquè muden com la lluna, no? Perquè a més, no només és que parlem molt i de manera molt superficial, sinó que a més canviem d'opinió contínuament, no? Aquest és el tòpic que hi ha sota de la dona immòbile, és la mateixa idea. Com es poden imaginar, el refranyer castellà és exactament igual. Antes faltará el ruiseñor que cantar que a la mujer que hablar, o secreto en mujer no puede ser. En qualsevol cas, la tradició indica
No? La tradició ens està dient que les dones tenim una tendència natural, una estimació especial per les accions de comunicació interpersonal, per l'apropament comunicatiu, per la col·laboració i l'estrenyiment de lligams mitjançant el llenguatge. I sembla, i d'això vostès saben una pila més que jo, que la neurociència, la darrera neurociència, està donant la raó, en certa mida, llibres com el de El cerebro femenino, de la neurocientífica Louise Brizendine, ens diuen que sembla que en el cervell femení hi ha més connexions neuronals relacionades amb el llenguatge, amb les habilitats comunicatives. Bé, ara bé, i aquí comença la paradoxa, malgrat aquesta demostrada capacitat de les dones envers el manejament dels mecanismes de la comunicació interpersonal, un dels aspectes que criden més l'atenció dels especialistes i, de fet, de qualsevol observador atent, com espero que a partir d'avui, si no ho eren abans, ho siguin vostès, és que les dones tendeixen a emmudir, o com a mínim, a esdevenir menys segures, menys explícites i menys contundents, poc assertives, en suma, quan la comunicació es produeix en contextos públics, com ho són plenament els contextos professionals que estàvem esmentant. Esclar, això no cal donar-hi moltes voltes i podem arribar clarament, no, a l'explicació de per què. Les dones hem arribat als contextos professionals fa relativament molt poc. Jo no sóc pas tan gran, però la meva germana i jo som la primera generació de dones que ha continuat la seva trajectòria professional un cop hem estat casades i hem fundat una família. De fet, doncs, el que espero que comencem a pensar tots és quant de temps fa que les dones hem sortit als àmbits professionals. Els àmbits professionals, fins que nosaltres hi hem arribat, només estaven ocupats pels homes. Per tant, aquests espais tenen, clar, models comunicatius essencialment masculins. Molt bé. Per tant, les dones que arribem als espais professionals hem d'assumir com un doble repte. No? És un doble repte que és una mica més complex que el repte que tenen els nostres col·legues homes, perquè d'una banda ens hem de fer amb estratègies adients per comunicar-nos d'una manera eficaç i persuasiva. Fins aquí, homes i dones hem d'aconseguir aquests models. Però, d'altra banda, nosaltres hem de fer també, hem de lluitar, com veurem, contra la imatge professional, la imatge tradicional fermament incrustada en la nostra cultura, en les nostres representacions col·lectives i també en les nostres representacions més íntimes, de què s'entén per ser una dona. Perquè en aquesta imatge molt profunda s'entén, s'espera, que les dones siguem escassament assertives i, de fet, discretament mudes en situacions públiques. És a dir, sota aquesta perspectiva, és veritat que el silenci de les dones es pot qualificar, com ha fet algun especialista, com un silenci relatiu. És a dir, les dones xerrem molt en alguns contextes, però en d'altres contextes estem força calladetes. Per què les dones callem en els espais públics? Les dones mostrem una notòria tendència a fugir de la visió pública. Això és palès, per exemple, quan mirem un programa de televisió, un debat mixte, o quan sentim una entrevista radiofònica d'homes i dones, no? És palès que hi ha menys dones que homes disposades a participar en els mitjans de comunicació o en grans fòrums amb el propòsit de fer sentir la seva opinió. De fet, tots els coordinadors de mitjans de comunicació amb els quals jo he parlat, quan jo els he dit, ah, oh, va, vinga, per exemple, en Ramon Colom, jo li he dit, va, vinga, però per què no hi ha més dones al Millennium, no?, quan el feien? I em deia, però et penses que no, alguns de nosaltres no ho busquem? I tant que sí. Però pensa que si tenim, jo què sé, una polèmica sobre les energètiques i truquem a les grans indústries del sector, el que ens envien en un 95% dels casos és un home. Però si nosaltres insistim, perquè sabem que hi ha alguna enginyera especialista, amb molta freqüència aquesta dona ens respon a que ella no és especialista exactament en aquella àrea o bé, amb molta freqüència, que és que no té cangur aquella nit. Bé, les dones tendim a cedir als col·legues masculins la possibilitat de representar l'empresa, l'equip o el grup davant dels grans auditoris. Fixen-s'hi,
en quantes ocasions amb un grup mixta elles diuen alguna cosa, doncs d'acord, doncs que ho fa... No, que ho faci un Manel, que ell ho fa molt bé. No és tan evident que el Manel digui no, que ho faci l'Elvira, que ella ho fa molt bé. No ho dic jo, ho diu la bibliografia internacional. Sembla, doncs, com si les dones temessin relliscar en públic, aparèixer potser massa prominents, massa saberudes. Es podria dir que els fa por que l'exterior pugui considerar-les cregudes, prepotents o estúpides si no realitzen una actuació adequada, fins i tot perfecta. En suma, sembla que en un nivell profund les dones segueixen tement que no les estimin. Tant si mostren públicament i sense complexos les facetes en les quals són molt potents, com si ho fan de manera imperfecta. El rebuig temorós de l'escrutini públic el podem observar també en contextos laborals més quotidians que els mitjans de comunicació. Per exemple, és comú observar com amb les reunions composades per membres dels dos sexes, com les dones, a més de, en alguns àmbits, en el seu de vegades sí, de vegades no, en alguns àmbits encara són un percentatge inferior en els dels col·legues masculins, tendeixen a prendre el torn de parla en menys ocasions que els homes i quan ho fan solen realitzar torns més breus. Traduït, les dones en públic parlem menys vegades i usem menys paraules que els companys masculins. Òbviament amb totes les diferències que sens dubte hi ha, tots coneixem dones que no callen, també en els contextos públics, i també coneixem molts homes, diguem-ne, molt sobris i molt continguts. Per tant, això és obvi. Un cop més subratllo que estem parlant de tendències. Les tendències mostren, com els dic, que les dones en general tendim a parlar menys. Ens costa més decidir aixecar la mà i començar a parlar. I quan parlem, parlem sovint més de pressa, intentant acabar molt ràpid o amb menys paraules per torn. I hi ha experiments psicolingüístics que ho demostren. I el que és potser més interessant per tots nosaltres és que, de fet, les dones són interrompudes en meitat dels seus enunciats amb més freqüència que els seus col·legues homes. Aquí se'ls concedeix més sovint la possibilitat de finalitzar els seus enunciats sense entrebancs. El fenomen de la interrupció és la patologia comunicativa que curs darrere curs les dones professionals me posen a sobre la taula. Em diuen, mira, jo no sé què passa. Però quan estem en una reunió, obvi que sí, que el que està interrompint és el cap, tothom calla. Perquè la interrupció és un exercici de poder. Això és obvi. Per tant, a qualsevol lloc on hi ha una jerarquia, quan el que interromp és el cap o la cap, bueno, això és el que hi ha, no? Ara bé, el que ja no és evident és què passa quan estem parlant entre iguals, si els homes poden acabar el seu torn i moltes professionals, els dic, em diuen, coi, només falta que jo faci el gest de començar a parlar, que segur que hi ha algú que té moltes ganes de parlar a sobre meu. La interrupció és, de fet, una situació comunicativa complicada. Algunes dones no tenen massa problemes a recuperar el seu torn. En general, jo no els voldria explicar ara la meva experiència massa, de manera massa llarga, però en general, per exemple, les enginyeres tendeixen a tenir patrons molt assertius i les enginyeres diuen, jo no veig pas el problema. Jo els dic, mira, perdona, és que no t'has donat compte, però estava parlant jo. Però hi ha moltes dones que no se senten còmodes, no tenen l'experiència de recuperar el torn de parla. I per tant, moltes calles i després s'enfaden molt en si mateixes i s'enfaden molt amb l'interruptor. De tal manera que després s'emprenyen, l'altre no entén per què està emprenyada, no? I se'n van molt... Però el que volen, el que em demanen a mi les dones professionals, molts cops d'alta direcció, és com puc recuperar el meu torn de parla sense despentinar-me, no? Sent molt elegant, molt educada, però deixant clar, escolta'm, estàvem parlant jo. Bé, això té, per exemple, conseqüències molt evidents per la construcció de la imatge professional en públic. Si em permeten una petita anècdota,
anècdota il·lustrativa. Una de les meves millors amigues és forense, una d'aquestes forenses del programa de TV3, dels forenses, i ella m'explicava com, sent una dona jove, havia d'anar als judicis, l'enviava el seu catedràtic de medicina legal, i òbviament sempre tenia davant de si algun... Ella sempre era cridada pel jutge o la jutge, sempre tenia davant de si un advocat molt empoderat, no? Que ella encara no havia començat la seva intervenció i l'advocat la interrompia per dir: però no és menos cierto que... I ella sempre girava al jutge, i el jutge molt sovint deia: letrado, deje acabar a la perito, deje acabar a la experta, en fi. Però diu, però de vegades tu no... El jutge estava al seu i no, i m'interrompia, i clar, jo sabia que no podia deixar-me interrompre d'aquella manera. I ella, com moltes de les dones que segur que hi ha en aquesta sala, va començar a elaborar una estratègia personal. L'estratègia personal consistia en callar en sec. Quan era interrompuda, bueno, pues, d'això no en vull dir cap rucada, no? La temperatura de l'hígado, no és menos cierto que... Callava en sec, deixava que l'altre fes la seva perorata, i quan l'altre callava, quan l'altre acabava la pregunta, ella feia un silenci. Clar, un silenci pot ser molt violent, eh? I després d'aquest silenci, amb veu de gel, ella deia: ho veu? Jo l'he deixat acabar a vostè. Ara espero que vostè em deixi acabar a mi, perquè és probable que el que jo tingui a dir-li a vostè no li interessi gens, però la resta de la sala sí. Com es poden imaginar, aquesta noia no era interrompuda mai més, però havia de muntar aquesta performance, que els seus col·legues, home, segurament no, per tal de tenir la garantia de que ella podia acabar la seva intervenció. No només és muntar una performance, sabem molt bé els que estem aquí que ella era castigada per això. És a dir, que cada cop que tornava a coincidir amb aquest advocat, l'advocat s'encarrava de dir en veu alta: t'ha tocat aquesta, és una borde... És a dir, que les dones molt sovint sabem que si fem servir patrons molt assertius serem castigades d'alguna manera. Bé, continuem. Hi ha una especialista molt coneguda en el món del discurs de gènere que diu, que posa de relleu, que hi ha moltes dites en les llengües occidentals, que són les que coneixem des d'aquest punt de vista, des d'aquesta recerca, que manen a les dones, com als nens, callar. És a dir, traduït, que les dones estan més mones calladetes. En aquest sentit, si tots nosaltres busquem amb la nostra memòria quantes vegades hem sentit dir en públic, això és important, en públic, a un home, a la seva companya o parella, una cosa com: tu calla, que d'això no en saps. Quantes vegades ho hem sentit? Bueno, alguna segurament. Ara pensem, quantes vegades hem sentit dir una dona al seu company en públic? Després, el que la gent se digui a casa és una altra cosa, eh? Però aquí estem parlant, com veiem, de la comunicació en públic. Dir-li al seu home o al seu company: escolta'm, tu calla, que d'això no en saps. Segurament és una experiència bastant menys imaginable, no? De tot això podem concloure que les dones tenim emmagatzemada a la nostra memòria arcaica la instrucció que hem de restar convenientment calladetes en determinats contextos. Per descomptat, no podem negar que els homes també han rebut una instrucció similar d'estar callats en determinats contextos, per exemple, en els oficis religiosos, en alguns oficis civils, no? En un sepeli, per exemple, o davant d'un cap. És obvi, els homes també. El que estem dient aquí és que la llista de situacions on s'espera el silenci de les dones és una llista més llarga. Per exemple, quan he parlat amb totes les meves amigues metgesses o de l'àmbit de la salut per dir que he d'anar a l'X a parlar d'això, m'han dit: oh, escolta'm, fes esment, si us plau, a les sessions clíniques. Perquè és bastant evident que a les sessions clíniques les dones intervenim menys que els homes. Jo a mi que me registren, això m'ho han dit elles, vull dir que els poso a sobre de la taula. El fet que les dones callin en aquest tipus de sessions, fins i tot quan saben i molt del tema que s'està tractant, pot resultar meravellosament i encantadorament modest.
però tot sovint té repercussions letals per a la promoció de la dona que escull quedar en silenci, com sempre, com passa igualment en d'altres àmbits professionals. Les dones, doncs, tendeixen a no protagonitzar el discurs públic, encara que cada vegada més sàpiguen, fins i tot molt, com estàvem comentant, del tema del qual s'està tractant. De tot el que estem dient, es conclou que existeix, i això és dolorós, existeix una arrelada imbricació entre actuar de manera femenina i no dir tot el que se sap. Tradicionalment, sempre s'ha esperat, s'ha potenciat i recompensat el fet que les dones fossin discretes, que sabessin quedar-se en un segon pla respecte dels homes, i més en concret del seu home, i que per tant s'estiguessin calladetes i no expressessin gaire la seva opinió, molt especialment si l'opinió no era coincident amb la d'algun home. Nosaltres encara podem veure representacions socials d'aquesta construcció de la bona noia en tant que dona discreta que calla mentre parla ell. De fet, tots nosaltres hem assistit a la educació de dones intel·ligents en aquests comunicatius de callar i mirar amb embadaliment a l'home que està parlant. Per exemple, la princesa Letícia, no? A la qual se la va ensinistrar, no? Després que va parlar i li va caure el setè de cavalleria a sobre, se la va ensinistrar a mirar el senyor, mentre el sort que ell és molt alt, i això ajuda, no? Li has d'estegir. Però bé, també vam assistir a l'ensinistrament d'una dona radicalment intel·ligent com la Hillary Clinton a mirar, no, amb fascinació al seu home mentre el seu home parlava. Ara el que ens hem de preguntar, jo m'agradaria proposar a compartir amb vostès una cosa que en discurs de gènere es fa servir molt, que és la prova de la inversió. És a dir, a quants homes hem vist en públic aprendre a mirar amb admiració, respecte i embadaliment la dona que està parlant. De fet, si un home fa això, és titllat públicament com malo, no? Bueno, d'acord, doncs aleshores és que és obvi que hi ha una representació pública diferent per un i per les altres. No ens ha de sorprendre, doncs, que romangui viu un efecte residual, potser no tan residual, d'aquesta actitud secular de representació social actual de les dones, les quals, com a estratègia de seducció, com a estratègia, jo crec, de supervivència de vegades, no poques vegades tendeixen a presentar-se com a més ximples, menys cultivades, menys intel·ligents, menys assertives i contundents que els seus interlocutors masculins, per tal que ells estiguin tranquils. És a dir, es fan les tontes. Sovint, una d'aquestes manifestacions d'aquesta estratègia és una estratègia, jo li he dit, l'estratègia de fer-se la ximpleta, no? Consistent en saber que no es pot dir alguna cosa que se sap, és la de defugir ser agent del centre de la conversa grupal. Jo tinc una altra anècdota que també, si volen, comparteixo amb vostès, que crec que il·lustra molt bé aquest fenomen. Una de les poques altes directives que ha tingut i que té la principal entitat financera de l'estat espanyol, que ja no és el Santander, perquè el Santander té el negoci a Llatinoamèrica. És obvi de què estem parlant, doncs, no? Una de les poques altes directives, quan jo estava parlant d'aquestes qüestions amb ella, em va dir: ui, no saps com t'entenc, no saps com t'entenc, mira, t'ho explico. Em va dir, és una dona d'una determinada edat, em va dir: mira, jo de fet vaig ser educada per la meva àvia, la meva mare va morir molt jove, la meva àvia havia estat mestra republicana, després represaliada, va haver de tornar a casa, diem-ne, no? Va haver de deixar la professió, i la meva àvia sempre, quan jo estava estudiant, anava a buscar-me al quart: nena, tu estudia, ja faré jo les taques de casa, no et preocupis, tu estudia, has de tenir una professió, tu estudia i sàpigues moltes coses, perquè has de guanyar diners que siguin teus.
tu estudia i fes-te una professió i tingues diners i sàpigues moltes coses. I sàpigues moltes coses, però que no se't noti gaire. Sensacional, eh? I ella diu, hola, de vegades que jo quan estem en segons qui, dius, ah, sí, de debò? I em faig la tonta, per tal que ells estiguin tranquils. La filòsofa Célia Amorós, que va guanyar un Premi Nacional d'Assaig amb un llibre molt interessant que es titula Les pequeñas diferencias y sus grandes consecuencias para la lucha de las mujeres, diu que les dones tenim incluïda a les nostres habilitats, si volen, aquest saber. Ho dic en castellà, que és com ho formula ella. Saber que no se debe decir todo lo que se sabe. Sembla un joc de contraris barroc, però en el fons és bastant trist. Les dones incorporem un saber que consisteix en saber que en determinats contextos és millor no dir tot el que se sap. Bé, si hi ha reticència sobre aquesta senyora, jo està exagerant una mica, tinc una sorpresa per a vostès, que és aquest llibre. Aquest llibre és d'aquesta senyora, la Sheryl Sandberg. Sheryl Sandberg és la número 2 de Facebook. El Zuckerberg aquest, aquest trentanyero genialoide, la va contractar amb ella, quarentona, per tant, com ella mateixa diu, una vella, no?, per l'empresa aquesta tecnològica, i a més dona. La Sheryl Sandberg, segurament com la seva manera de contribuir a l'avenç de la societat, va fer un TED Talks que és molt famós ara, que es titula Per què tenim tan poques dirigents dones, que és molt clicable a internet, i va escriure aquest llibre, Vayamos adelante, Las mujeres, el trabajo y la voluntad de liderar. I en aquest llibre ella diu exactament el mateix que estem dient. En quantes ocasions jo he callat i m'he fet la tonta, ella, que no sé si els he dit, però o que ho saben, però ella és llicenciada en Harvard i va guanyar un premi per bones qualificacions a Harvard. Vull dir, que ella ha de callar el que sap, o havia de callar el que sabia, per tenir el context una mica tranquil. Si em permeten, això ara ja semblarà la presentació d'un llibre de poesia, jo voldria llegir-los una anècdota. Té a veure amb la interrupció. Diu, recientemente viví una situación que me recordó que estos patrones de conducta, la interrupción, siguen vigentes incluso cuando ya somos mayores. No hace mucho, Sheryl Sandberg, és una de les 25 dones més influents de les noves tecnologies, una de les 50 dones més influents d'Estats Units. No hace mucho, en una pequeña reunión con otros ejecutivos empresariales, el invitado de honor estuvo hablando durante toda la cena sin descanso. Esto significó que la única manera de hacer una pregunta o aportar una observación era interrumpiéndole. Tres o cuatro hombres intervinieron y el invitado, amablemente, respondió a sus preguntas antes de retomar su discurso. En un momento dado, yo traté de añadir algo a la conversación y él me espetó. Déjeme terminar. Qué malas son ustedes escuchando. Finalmente, unos cuantos hombres más le interrumpieron y él lo permitió. Después, la única otra ejecutiva mujer que había en la cena decidió hablar y él volvió a hacer lo mismo. La reprendió por interrumpirle. Tras la cena, uno de los directores generales me llevó aparte y me dijo que se había dado cuenta de que solo había mandado callar a las mujeres. Me comentó que se sentía identificado con nosotras porque, siendo hispano, le habían tratado así muchas veces. És a dir, que clarament estem veient que la interrupció és un exercici de poder i que la interrupció, si ens comencem a fixar, es manega de manera diferent segons qui sigui el que està parlant. Si el que està parlant té legitimitat i poder, no es preocupin pas, que el mascle alfa de la reunió no és interromput mai. Però si la persona que està parlant a ulls d'algunes persones no té la suficient autoritat, aleshores és molt més fàcil que sigui interromput.
D'aquí que si jo i vostès em permeten, que en tant que vostès, molts de vostès són coordinadors de grups, poden estar una mica a la guai d'això, fora una bona idea. Veure si hi ha algú, especialment alguna, que per la seva tendència general a enmudir o a quedar en un segon pla, és sistemàticament interrompuda a les reunions. Bé, doncs, efectivament, les dones sabem que sovint resulta més còmode, convenient, estratègic, ocultar la intel·ligència, i ho fem de vegades fins i tot com un gest de bones maneres, com un gest d'educació, acceptant tanmateix l'exhibició de la intel·ligència en els homes. Per exemple, jo proposo, a veure què els sembla a vostès, imaginem que estem en un passadís de la nostra institució i arriba un component del grup, home, i molt content, dient: el congrés ha estat fantàstic, no us podeu ni imaginar l'èxit que hi he tingut, tot el que està, no sé, la prova, l'experiment, el que sigui que estàvem fent, la gent estava entusiasmada, la veritat no és per dir-ho, però és que em va sortir molt bé. Fem la prova de la inversió. Si això ho diu un home, com és rebut, com ho rebem? I si això ho diu una dona, com és rebut i com ho rebem? Si ho rebem exactament igual, o tendim a pensar, potser hi ha més possibilitats que en el segon cas com puguem pensar, una mica prepotent aquesta, no? Bé, la Sheryl Sandberg, en totes aquestes pàgines, recomana a les dones tres coses per intentar justament que el sostre de vidre comenci a trencar-se. Una de les coses que recomana és, diu, aixeca la mà, és a dir, surt del silenci, aixeca la mà. I diu, no només aixeca la mà, sinó l'has de mantenir aixecada, perquè ella diu, jo mateixa me n'he adonat que molt sovint, quan per exemple es demanen candidats, sempre, això ja us ho dic jo, sempre surten més mans masculines que femenines, però hi ha algunes dones que aixequen la mà. Però sí, el que està intentant interpel·lar, no? Diu, va, d'acord, ja tinc tres. Si hi ha algú que la manté a dalt, és a dir, quan diu, val, d'acord, ja tinc tres, les dones immediatament segueixen la instrucció i baixen les mans. Tot sovint hi ha algunes persones que encara la mantenen, i de vegades això té èxit, és a dir, bueno, d'acord, doncs vinga, quatre, no tres, sinó quatre. Rara vegada és una dona la que manté la mà alta, fins i tot quan ja s'ha dit, bé, ja tenim el nombre suficient. Ella el que diu, doncs, és que cal aixecar la mà. Jo diria que no només a l'anglosaxona, sinó de manera més visible. Ella diu també, busca't un company adient que entengui que tu tens la teva pròpia professió i no aixequis el peu del gas professional fins que no estiguis ben convençuda que vols tirar-te del tren, que vols sortir. Bé, la qüestió és que els àmbits laborals, com estem veient, són àmbits públics. Per tant, parlar a la feina és sempre parlar en públic. Perquè fins i tot quan es tracta de diàlegs en petits grups en els quals es puguin tractant temes que semblen intranscendents, la nostra credibilitat professional, la construcció de la nostra imatge com a coneixedores o expertes, està sempre en joc. És a dir, cal recuperar la capacitat d'actuar en l'espai públic, perquè d'altra manera l'autoritat professional de les dones estarà sempre fora del nostre abast. És a dir, que ens hem d'atrevir. I moltes vegades, jo ho sé i segur que moltes de les dones que hi ha a la sala ho saben també, ens hem d'obligar nosaltres mateixes, ens hem d'obligar a dir, va, hi vaig i m'animo. Molt bé. Els especialistes han observat diferents tipus de mecanismes que semblen diferenciar d'una manera clara l'actuació comunicativa dels homes i de les dones. Atesa la limitació de temps que tenim aquí, focalitzaré la meva atenció només en dos mecanismes. Tots dos inextricablement relacionats amb la imatge tradicional del comportament comunicatiu esperable amb una dona. De manera que ara aterrarem tot això amb dos mecanismes comunicatius que semblen funcionar majoritàriament de manera una mica diferent entre els homes i les dones. D'acord amb el que diu la bibliografia, que ara ja comença a ser una bibliografia ingent, sobretot ara que sabem que si volem també tenir diners de la Unió Europea, la qüestió del gènere ha d'estar present, no? És una bibliografia ingent, ens diu que aquests mecanismes, efectivament, amb les diferències individuals, que sens dubte hi ha, semblen funcionar d'una manera diferent.
El diferent patró educatiu que les nenes i els nens reben des de la seva infantesa, no hem pogut parlar gaire d'això, perquè bueno, en parlarem un altre dia fins a l'edat adulta, explica un cop més el diferent ús que homes i dones fan, en aquest cas d'un subtipus específic de mecanismes de comunicació, d'interacció en concret, que és el compliment. Ops, el compliment. Com ja s'ha vist, les dones han estat educades per dissimular les seves seguretats, per minvar els seus èxits. En les interaccions entre dones semblen advertir-se majors patrons de convergència cap a la simetria i la igualtat que en els intercanvis entre homes. M'explico. El compliment és un mecanisme pel qual molts cops les dones ens socialitzem. Suposem que entrem noves en un servei, per exemple, o que en una festa no coneixem ningú més que una persona. Molt sovint la manera d'entrar, no immediatament, no? Hola, em dic tal, paf, no? Però a una de les primeres interaccions és dir alguna cosa agradable de la dona que tenim al davant. Per exemple, quina faldilla més maca d'ús avui? Ai, mira, o ostres, quin pentinat, te l'has canviat, no? Les dones que estem en aquesta sala sabem molt bé com s'ha de respondre això, no? Si et diuen alguna cosa com quina faldilla més maca portes avui, el que no s'espera pas que facis és sí, ara que ho dius, la veritat és que és xulíssima. No, cap dona dirà això, no? Sabem molt bé que el que toca dir és què toca dir, senyores? Gràcies, stop? Va, per favor, no. Què toca dir? Toca, d'alguna manera, primer, autodevaluar el valor de la faldilla. Això és ritual, això és ritual. Cal dir, de debò, doncs la tinc fa almenys 5 anys, o com que s'han tornat a posar de moda, o sí, me la va passar la meva cunyada, perquè com que ara està embarassada, té, doncs me la passa i mira, no queda mal, no? Sí, mira, No, doncs és un saldillo, me va costar 2 duros, però mira, ja dona el peu, És a dir, i el que vull que vegin és que això és totalment ritual. Ritual és, jo accepto la lloança, l'autorrebaixo i a més te la torno. És a dir, jo dic alguna cosa com, sí, la faldilla de debò, ai, em sembla que no lliga gens amb la brusa que duc. Però en canvi, aquestes arracades te les estava mirant fa estona, són molt mones tu. Quan això ho expliquem davant dels homes, molt sovint els homes em miren així com dic, són? Mira que són de falses, és que són falses. Però nosaltres sabem que no és fals del tot, és a dir, fins on jo sé i he treballat amb moltes dones professionals, molt poques dones escullen allò que menys m'agrada de la que tinc al davant per dir-li una mentida. Hòstia, aquesta tia porta un pentinat horrible, ai mira, te queda fantàstic aquest pentinat. No, normalment fent una mena d'escàner de busco alguna cosa que sincerament m'agradi d'ella i li ho dic. Per què? Doncs igual que els gossets s'abaixen la cua per dir no vull mal rotllo. És un procediment gairebé etològic de buscar la complicitat i no pas la competència. I això està molt introjectat en la nostra manera de comunicar. Per descomptat que hi ha moltes dones, per exemple, hi ha moltes enginyeres que em diuen a mi tot això em sembla una collonada impressionant. És més, quan els meus equips femenins esperen que ho faci, jo m'emprenyo molt. I aquí, l'única cosa que també vull posar de manifest és que tenim, i això ho diuen informes de l'Instituto de la Mujer, que tenim equips col·laboradores femenines que castiguen molt la dona que no ho fa. De la mateixa manera, no estic dient que cal fer-ho, dic que s'ha de comptar amb l'expectativa que això passi. M'estic explicant, oi? És a dir que hi ha, per exemple, això m'ho han dit també professionals de la salut, dones que quan accedeixen a un lloc directiu ja no poden estar tan pendents d'aquesta interacció gairebé quotidiana, gairebé ritual. Però aleshores se n'adonen que alguna cosa està passant. Per exemple, quan jo he parlat d'això a Lleida, empresàries
d'agropecuàries, és a dir, de naus frutícoles, m'han dit, mira, no saps quina raó tens, perquè les setmanes que jo me passo tancada al despatx allà fent balanços i no estic pel rotllo, perquè la nau el que tenim són moltes dones, m'adono que hi ha alguna cosa que després no flueix. Per tant, dic, ja on te vaig, no, això no pot anar així, el dia següent arribo abans i vaig dient a tothom alguna cosa agradable i això és, si em permeten, vaselina, li diem així, és un lubricant comunicatiu. Ara bé, què passa quan les dones posen en funcionament aquest compliment totalment ritual, és a dir, que tenim molt introjectat, amb algú que no comparteix els codis, no amb algú que sigui borde, atenció, jo no estic dient això, sinó algú que no ha estat socialitzat igual. Doncs anem a veure. Això ho diu, ara ho veurem, ja ho va proposar a l'àmbit internacional, segurament l'especialista a la qual li devem més el posar el discurs de gènere com a tema de recerca. Després els parlaré d'ella. Dos companys de feina, una dona i un home, parlen després d'una reunió força intensa on tots dos han pres la parla, són simètrics. I ella li diu amb ell, saps, m'ha agradat molt la teva intervenció, de debò, has estat molt clar i molt convincent. I ell diu, sí? Carai, gràcies. I ella es queda així com, que aquí falta alguna cosa. Clar, la Tannen, l'especialista, diu, atenció, perquè la dona que sistemàticament està produint lloances en públic a un home i no les rep, davant del seu equip està quedant com una eterna becària que busca, no?, com els copets a l'esquena d'algú que és un igual. Per tant, té repercussions a l'hora de la construcció de la dona professional. Bé. Jo ara sóc la missatgera, Jo el que diria a continuació ja no és la meva experiència, però les meves amigues de l'àmbit de la salut m'ho han demanat i jo ho faig. Moltes de les dones professionals de la salut que conec es queixen que no reben el mateix grau de retroalimentació positiva que els seus col·legues homes. De fet, això no és del tot sorprenent, perquè és conseqüent amb el que ens diuen els estudis en d'altres àmbits, que molt sovint les nenes, les noies, les dones no reben tanta atenció com els nois, no reben tants copets a l'esquena. Sovint, doncs, de manera inconscient, els caps, fins i tot quan són les caps, tendeixen a concedir més atenció i més valor als col·laboradors homes del seu grup. Si jo puc fer una recomanació demanada per les meves amigues, en aquest cas, jo demanaria, si us plau, que la retroalimentació sigui equànim. De vegades, per exemple, una alta directiva de la Caixa, que no és aquesta, era una altra, em deia, jo no rebia tanta retroalimentació com alguns dels meus companys, fins i tot quan jo estava fent propostes que després eren les que se seguien, i quan alguna vegada, en un passadís, havia anat algun amic i li havia dit, ostres, però per què el Pep li has dit que fantàstic i a mi no m'has dit que fantàstic amb la mateixa intensitat? L'altre li va respondre com, oh, és que no voldria que pensessin que tu i jo tenim alguna història, no? Per tant, intentem ser equànims amb els dos sexes. És més, si veiem que una dona o una noia tendeix més aviat a enmudir, donem una avaluació positiva, si el que ha dit, òbviament, és assenyat, un pèl més explícita del que teníem previst, perquè necessitem molta retroalimentació. Potser justament perquè estem acostumades també a aquest intercanvi de compliments. Bé, i si vostè, que m'està sentint, és una dona i és una cap, encara amb més raó, si us plau, intenti donar una retroalimentació positiva un pèl més explícita del que tenia previst quan es tracta d'una dona que tendeix a emmudir. Per què? Perquè és important que les dones joves vegin que en el si de l'estructura organitzativa les dones també es recolzen entre elles. És a dir, que cadascuna de nosaltres no estem en situació
del que una filòsofa molt important, la Marcela Lagarde, diu: no estem en situació de desolació, cadascuna de nosaltres sola, sinó que existeix també una certa xarxa entre dones. Bé, un dels mecanismes dels que els hi volia parlar és aquest, el compliment. L'altre és un que té un nom, com no, una mica pompós, però és molt descriptiu: el prefaci d'autodisminució ritual. Atès que en el manual d'instruccions comunicatives de l'actuació esperable en una dona s'inclou la inhibició dels èxits propis, així com la tendència a intentar mostrar-se amable, poc assertiva, no sorprèn que les autodisminucions rituals constitueixin amb freqüència autèntics prefacis, preàmbuls de les intervencions de les dones professionals en públic. Les dones tendim retòricament a fer-nos petites cada cop que comencem a parlar, dient coses com aquestes: bé, no sé, segurament el que diré jo ara ja se li ha corregut a algú de vosaltres abans, però crec que potser s'hauria de... o... a veure, igual dic una ximpleria, però a mi em sembla que potser hauríem de... o... d'això, no sé, potser m'he perdut alguna cosa del que ja s'ha dit, però podria ser que el millor fos que... Fixin-se que en els tres casos encara no s'ha començat a dir absolutament res. Les dones que estem a aquesta sala, moltes de nosaltres sabem que això és totalment ritual, és a dir, que la dona que està dient una cosa com bé, no sé, potser m'he perdut alguna, sap molt bé què és el que dirà i sap molt bé què és el que s'està dient, però se sent obligada a formular de manera retòrica la seva imperícia per justament no semblar massa prominent, massa saberuda. Fins i tot, sovint el que sentim són els prefacis combinats amb paraules de consens, com ja sabeu que aquesta no és exactament la meva especialitat, però potser caldria revisar tot el programa des del començament, tastant-lo des de, no sé, la perspectiva de la usabilitat. No us sembla, oi? Veritat? La utilització d'aquesta tàctica de modèstia és útil i és adequada, és convenient, si tots els jugadors que hi ha a la sala comparteixen les mateixes regles del joc. És a dir, quan tots els interactuants interpreten que aquesta mena de seqüències de modèstia són estrictament rituals. Però el perill apareix, i això és el que les dones hem de tenir molt en compte, quan alguns coparticipants no coneixen el patró de modèstia ritual i en conseqüència interpreten les paraules de la dona literalment, és a dir, com a expressió d'inseguretat, com a evidència que no domina el que està dient, la qual cosa clarament soscava la credibilitat professional de qui està fent servir aquests mecanismes, no? De fet, jo crec que probablement tots hem pogut observar en directe la doble interpretació possible, és a dir, estar en una situació on algú, alguna professional comença a dir: bé, no crec que el que jo ara diré sigui massa diferent del que ja ha dit algú abans, el coordinador o més esperablement la coordinadora ha interpretat la retoricitat del preàmbul i ha dit alguna cosa com: sí, d'acord, vinga, va, Laia, anem al gra. És a dir, no ha interpretat, d'acord, no té ni idea del que dirà, no, ha interpretat: bé, està fent tot el ritual de no vull semblar una saberuda. Bé, però també, i això ho tenim detectat en els estudis de l'Instituto de la Mujer i els estudis internacionals, molt sovint és en aquest preàmbul, sobretot quan és massa llarg, quan a la dona se li arrabassa la parla, perquè és clar, si està fent tot una performance de bé, jo no sé si el que ara diré tal, doncs sempre hi ha algú que pensa: bueno, et preocupis, que tu no saps, però jo sí, ja parlo jo, no? Per tant, aquests, justament aquests preàmbuls, aquests prefacis de disminució ritual són llocs perillosos quant a la possibilitat robament, no?, del torn. L'explicació d'aquest costum femení d'infravalorar-se de manera protocolària, especialment a l'inici d'una intervenció en públic,
S'endinsa de nou en les profunditats de la concepció social de les actuacions degudes de les dones i dels homes. Així, els homes han rebut la instrucció que han de dissimular els seus dubtes perquè han d'aparèixer com individus segurs i capaços. Mentre que, per contra, nosaltres hem de tendir a dissimular la nostra seguretat, atès que el que és socialment privatiu en el cas de les dones és que siguin amables i siguin poc contundents. Encara que una dona conegui bé el terreny tècnic que trepitja, el tema del que s'està tractant, pot fàcilment sentir-se obligada per cortesia a formular lingüísticament la seva relativa imperícia o la seva inseguretat. Molt bé, doncs anem a parlar ara, hem parlat del compliment, del prefaci d'autodisminució ritual. Un dels mecanismes que també veiem com a tendència general, insisteixo en les diferències individuals, que tendim a veure utilitzat de manera diferent, és el rebuig femení a l'autopropaganda. Aquesta senyora, Deborah Tannen, que diuen que és una de les poques dones que tenen una repercussió intel·lectual als Estats Units, es veu que escriu molt i molt sovint als mitjans de comunicació, la Deborah Tannen té, si em deixen els hi presento, és una de les investigadores o la investigadora que ja als anys 80 va col·locar la investigació sobre el discurs de gènere, el que en diem ara discurs de gènere, amb tots els programes com a programa de recerca universitària. Però a més ella té una gran quantitat de llibres de divulgació a l'anglosaxona, que vol dir que es deixen llegir, vaja, a la platja a 40 graus, es deixen llegir molt i molt fàcilment. Doncs ja la Deborah Tannen planteja, proposa, observa, que sembla existir una diferència no només en relació a com la comunitat jutja com han de comportar-se les dones i els homes respecte de l'explicitació dels seus sabers, sinó també en la conceptualització que els dos sexes tenen de l'autopropaganda. Les dones tendeixen més que els homes a considerar que parlar dels propis mèrits professionals constitueix un exercici una mica inapropiat d'exhibicionisme. Per aquesta raó, quan una dona diu d'una altra dona que és una creguda, indica que certament no la té en cap estima. Per la seva part, els homes, amb totes les diferències culturals i individuals que, sens dubte, nosaltres podem percebre, semblen acceptar més còmodament que mostrar allò que un fa, especialment si un sincerament pensa que ho fa bé, forma part de les regles del joc del món professional, món en el qual s'assumeix que el principi de cortesia, basat en la modèstia sistemàtica, queda un tant en suspens. Atès que el patró dominant entre les dones és la tendència a l'atenuació dels èxits i dels sabers, i que en canvi sembla que el dominant entre els homes és majoritàriament l'assertiu, i considerant igualment que els patrons masculins segueixen sent els imperants, és a dir, els considerats normals en els àmbits laborals, es pot concloure que les dones professionals hem d'estudiar el context de cada intervenció a fi de graduar, en funció de l'auditori, la intensitat dels prefacis de modèstia ritual, així com la difuminació dels nostres èxits. Les professionals es veuen obligades a trobar un punt d'equilibri entre l'ús d'un patró de modèstia i així salvar-se de la desagradable impressió de fer el fatxenda i la presentació de les virtuts i aptituds pròpies, o si més no, evitar l'ocultació excessiva del que una ha fet. Jo només els he de dir, una de les formacions que jo faig és en polítiques de l'àmbit català, i tinc alcaldesses i tinc regidores de municipis grans i regidores d'àmbits importants, com economia. Han de fer un exercici que és la presentació de la tasca que estan fent i les he d'obligar a conjugar almenys dos verbs en primera persona del singular, perquè no tenen el costum de dir els verbs en jo. Tot queda difuminat darrere de l'equip, l'àrea, el... No estem dient, atenció,
que això és molt empàtic, no proposar-se jo, no? El que estem dient és que en alguns moments arriba a ser fins i tot perillós. Jo els puc explicar, però munts d'anècdotes en aquests sentits, de sentir una presentació absolutament al·lucinant de la sortida del grup Bacardí a Borsa. I algú ho està explicant, una dona, una economista. I quan acaba la seva presentació, una altra dona hereva d'una gran, perquè era un grup de directives, d'una gran empresa vitivinícola del país, li diu, escolta'm, això que ens estàs explicant, qui dimonis ho va dissenyar i ho va portar a terme? I aleshores ell va dir, jo. I es pot saber per què no has dit jo en cap moment? Doncs és, jo els dic, aquesta és la meva experiència total, no és que només ho diguin la Deborah Tanin ni tots els estudis que han vingut després. A les dones els acosta molt dir el verb en primera persona del singular. Tant és així que un dels exercicis que he de fer en polítiques és, d'acord, però has d'incloure dos verbs flexionats en primera persona del singular. Efectivament, com hem anat dient, la societat espera de les dones que en el seu discurs no siguin massa assertives, no siguin competitives, no es facin notar massa. Aleshores, s'entén que les dones en l'àmbit de la feina, pel general, no proclamin els seus mèrits i els seus èxits, sinó que s'inclinin més aviat per difuminar-los mitjançant estratègies del que diem desfocalització, el jo desapareix en favor de nosaltres, l'equip o l'empresa. Actualment, nosaltres tenim estudis, també de l'Institut de la Mujer en aquest cas, que mostren la renúncia en els discursos femenins al que diem l'agentivitat, és a dir, a mostrar el jo. Aquestes estratègies d'encobriment del jo, per molt modestes i solidàries amb l'equip que puguin semblar, i que de fet són, poden resultar funestes per la imatge professional de la dona treballant com està en un entorn que valora els resultats dels empleats, si sistemàticament oculta la seva responsabilitat sobre l'èxit. I sobretot tenint en compte que les dones estan competint amb col·legues masculins que no vacilen perquè no ho tenen introjectat en presentar en públic els mèrits individuals quan creuen que han fet una cosa ben feta. L'exemple que ara compartirem procedeix d'un dels estudis de l'Institut de la Mujer i mostra com la directora de recursos humans d'una empresa privada, en aquest cas, dilueix la seva responsabilitat a l'hora de seleccionar el personal perquè l'amplia a altres sectors i fins i tot renuncia a ella i evita erigir-se en la gent. I a l'entrevistador li diu, és a dir, que tu t'encarregues de tot el procés de selecció. I ella contesta, de tot el procés de reclutament, exactament. Llavors, del que és posar dels anuncis a la premsa, això és transcripció, dissenyar els anuncis o entrar en contacte, hi ha un fragment que no s'entén, perquè a vegades el reclutament i ara ja salta. El fem directament o a través de la premsa o hi portem a terme el primer procés de selecció. Aquest és un exemple bastant prototípic de com funciona el discurs de les dones molt sovint. L'altre dia també parlant, i ara torno a ser missatgera, no matin la missatgera. Jo parlava amb una coneguda que és cirurgiana de medicina estètica i plàstica i em deia, ah, mira, jo te diré, esto en los congresos es siempre igual. Primero, aunque estamos hablando de un problema que afecta a mujeres, sobre todo las mujeres profesionales somos minoría. Y a ellos, y ahora cito literalmente, a ellos les pirra hablar de la importancia de su intervención, de su mejora de la técnica quirúrgica, de sus resultados. A nosotras, en cambio, yo creo que por lo general nos parece más adecuado plantearlo como el problema que tiene la paciente que nosotros a lo mejor podemos resolver. Anem ja a les conclusions. Les conclusions estan en blanc. Perquè les conclusions és que és obvi que homes i dones tenim, o sembla que en general tenim, alguns patrons de comunicació en públic una mica diferents. Sembla també que els espais professionals fins ara han estat ocupats pels homes, per tant són els models bàsicament masculins els que estan imperants.
i sembla que encara no hem establert un estil femení en els estils directius o en els espais públics, no del tot. Per tant, aquí jo crec que el que és important, potser estaria molt contenta si és aquest el resultat, és que estem més atents a la manera de funcionar dels uns i dels altres per intentar veure quan el comportament d'algú no és tant el que nosaltres estem interpretant, per exemple, que una dona no en sap, com resultat d'un procés de construcció mental de com s'espera que actuï una dona per ser considerada una bona noia. Res més, moltes gràcies.